¿Y el verso ese que tú sabes cómo es? La inversió d'estrangers no els deixa el seu ofici. Se'n van a fer de talers, avui n'hi ha un gran desfici. Fregones i camarers guanyen jornals molt bons i arrepleguen més diners que la caixa de pensions. Serenos i rentaplats guanyen diners a cabassos i tots van ben arriats, ben moderns i ben grassos. Així vos dic, Llucifer, com que jo no en tinc manies, vaig a fer de taler i demà us dono els 8 dies. Simplement.